Em dic Rosa, tinc 82 anys i fa 11 anys que vic sola. El meu home era sastre modisto, treballàvem al mateix puesto. Després plegàvem, anàvem cap a casa i ja agafàvem el tramvia, anàvem a Barcelona, sortíem a passejar una mica, anàvem a la muntanya, que ens agradava molt la muntanya. El meu marit era el meu marit, el meu amant, el meu germà, ho era tot, era tot. És com quan tens una cosa que estimes molt i se't trenca, què et passa? Que et cau el món a sobre. Em va costar molt de reposar-me, però bueno, mira, mica en mica. Des que he quedat viuda, vic sola i no tinc fills. Sentir-te acompanyada és un plaer molt gran i no estar sola. A la tarda però sempre vaig al Càritas, ens ajuden a no estar sols. Estic desitjant que vingui el dijous per anar-hi. A veure què nos van a dar hoy. Pintem, escrivim, llegim, juguem a bingo a vegades, fem ganxet, fem mitja, fem una excursió, després ens donen el berenar. Hi ha molta gent que se sent sola, però que vinguin a Càritas que passaran molt bé. Sort de Càritas, perquè si no ja em diràs.